Pregunta en Martí Carreras, de l'Associació de Veïns de Sant Narcís. Gràcies. Per començar, els haig de fer saber la nostra grandíssima decepció per la manera com s'ha organitzat aquest fòrum. Ens sap molt de greu. El fòrum de les obres més importants que s'han de fer a Girona, de la gran transformació de Girona, no es mereix el tractament que s'està fent fins ara, que s'ha fet amb aquest fòrum. No es mereix que només siguem uns pocs elegits els que ens n'hàgim adonat, ens n'hàgim assabentat de què es feia. Abans li deia allò de l'hora. Allò de l'hora no deixa de ser anecdòtic, però sí que és veritat que, fins a l'últim moment, és a dir, aquesta setmana, totes les entitats ens havíem dedicat a fer propaganda del fòrum perquè teníem ganes que fos un èxit. I fèiem la propaganda a les 8. S'ha anat canviant, primer es va canviar el dia, després s'ha canviat l'hora, i s'ha anat canviant tot. I a més, l'Ajuntament, la nota de premsa no la fa fins al dijous, quan el fòrum es fa el divendres. Això no ens ajuda en els que pensem. Fa 3 anys que l'Associació de Veïns de Sant Narcís, l'única bandera que tenim és la informació. Sempre hem exigit informació. I cada vegada que nosaltres demanem informació, vostès ens castiguen amb aquest PowerPoint de com funcionen les obres. No és això el que nosaltres volem. Això, aquest PowerPoint, fa 3 anys que els estem dient, que la més, ja sé que no és a vostès, però vostès fa un any que em senten dir-ho. Això és, aquest PowerPoint, si volen, el passin per un programa TV Girona, el passin, facin tu arribar als centres cívics, ens ho facin arribar a les entitats i ja ho repartirem. Però en els fòrums el que volem és sentir el que interessa a la gent, que al capdavall és tot això. És a dir, estan demanant, jo m'agradaria saber si el nou regidor de barri, a part de viure-hi, fa vida en el barri de Sant Narcís. Perquè si fes vida en el barri de Sant Narcís sabria que moltes de les coses que ens estan demanant no es pot suportar. Fa 3 anys que aguantem unes obres, en queda una altra, i la majoria dels veïns de Sant Narcís es pensen que el 2012 s'acaben les obres, i encara a hores d'ara ningú ha tingut la valentia d'explicar-los que no són 4 anys els que se'ls demana de paciència, sinó que en són 4 més per al tren convencional, si és que els senyors de Madrid es decideixin a fer-lo de seguida. Per això nosaltres fem aquestes propostes, i entenem que per molt que només portin 3 mesos en el càrrec, nosaltres portem 6 mesos de silenci absolut. 6 mesos de silenci absolut des de l'últim fòrum, que tampoc vam estar contents, que tampoc estem d'acord a que el fòrum s'hagi de convidar només a les entitats. Que sí que és veritat que s'ha canviat en el registre, ara aquesta vegada és tothom els ciutadans, però com cordons volen que se n'enterin els ciutadans que hi ha un fòrum, que els explicarem les coses, que podem parlar, que podem fer propostes? Com volen escoltar les queixes dels ciutadans si el que fan són reunions amb els ciutadans d'un carrer? Com si només afectessin els del carrer Bisbe Sivillà, per exemple, per dir alguna cosa, que és veritat que són els més afectats, sí, però tota la resta del barri de Sant Narcís, els de Santa Eugènia, els de Salt, els d'Anglès, també són afectats. I aleshores no, estem profundament decepcionats perquè és una altra oportunitat perduda. Perquè ara mateix ja és el president de l'Associació de Veïns de Sant Narcís que fot el rotllo de sempre. Perquè no hauria de ser l'Associació de Veïns de Sant Narcís la que els hagués obligat a fer aquest segon fòrum. Perquè us recordo que també ha sigut hem estat apartant 2 entitats només. Aleshores, vostès demà, el dilluns, vos reuneixen amb la federació. El que es digui en la reunió amb la federació d'associacions de veïns i el que es digui avui aquí, de qui és responsabilitat que arribi a la resta dels ciutadans? Dels mitjans de comunicació? Me sembla molt bé. Però no és només dels mitjans de comunicació, és de l'Ajuntament. I aquí hem tornat a fallar, perquè dimecres passat hi va haver, o fa 2 dimecres, va haver una reunió a Sant Narcís. La reunió era molt concreta, ens venien a demanar permís per fer unes obres de nit, perquè es derogava un decret, i aquest decret ja s'havia donat el permís, ja s'havia derogat, i en la reunió es va parlar de coses que no venien... És a dir, el que nosaltres reclamàvem era una senzilla condició, és, si voleu derogar un decret d'alcaldia, que nosaltres hi estem totalment d'acord, s'ha d'explicar les coses. Van venir amb una actitud de prepotència, els de DIF, van venir amb una actitud de prepotència, que ens sap greu, perquè van continuar la gent sense tenir informació. Per acabar, només és, els vull tornar a fer saber la nostra exigència d'informació. Els fòrums i les audiències, la responsabilitat de que sigui un èxit, la responsabilitat de que això són les obres que han de transformar tota la ciutat,
i per tant és responsabilitat de tota la ciutat i per tant hi hem de poder-hi participar tota la ciutat, perquè vostès ara parlen de que els terrenys alliberats, els terrenys alliberats, recuperats, els ciutadans hi tindrem alguna cosa a dir-hi? Perquè entre d'altres coses, per exemple a Sant Narcís, a part dels arbres, hem perdut places d'aparcament. I tindrem alguna cosa a dir-hi quan, i no els de Sant Narcís, perquè els aparcaments de Sant Narcís els fa servir la gent que ve de fora. Per tant, repeteixo, això no és un problema que hàgim d'estar aquí parlant els 30 o 40 de sempre, no és una història de que la informació la rebem el mateix dia per correu electrònic, i no és manera de que sapiguem moltes de les actuacions, sobretot de l'anterior govern, i ara també està passant, ens n'entenem per als mitjans de comunicació. Si som associacions de veïns és perquè ens representem els veïns. No és que s'hagi de reunir amb nosaltres, però nosaltres els hi hem estat dient que la manera, no, és a dir, quan es reuneixen amb un representant nostre no s'estan reunint amb tot el barri. El representant els hi diu que s'han de fer més reunions o els hi proposa de fer una en els centres cívics utilitzar-los o fer un programa. No s'ha fet absolutament res de tot això. Per tant, l'única lectura és de que tenen por, vostès com els d'abans, com els regidors d'abans, tenen por de demanar amb uns veïns que han de tenir paciència per una cosa que no saben ni quan serà, ni per quan en tenen, ni per quan. I després tenim por i a més no tenim cap mena de consideració, perquè en aquests veïns som els que suportem les retallades, som els que veiem com s'estan gastant milions en una obra que a més estem discutint si es continuarà, si no es continuarà, si toma, si gira, i mentrestant els mateixos que ens demanen paciència ens estan retallant drets nostres. O sigui, per consideració a tots aquests veïns, per consideració a aquests ciutadans, com a mínim fem un esforç. No hi ha, si no podem, perquè el que no s'hi valdrà ara també és que fer l'excusa de hi ha el Vinena, els senyors que guanyin el Vinena necessitaran un temps per posar-se al dia i després primer descobrir que existeix Girona. Ens anem a mes de maig, juny, escolti'm, les obres continuen, els veïns ens continuen queixant, no s'hi val, no tenia respostes, no s'hi val, que és que si vostès tenien ganes de, o optaven a l'alcaldia, les coses es preparen abans, i aleshores no havíem d'estar esperant totes aquestes coses. És que jo de veritat, però jo per respecte als veïns que han estat suportant tres anys, els veïns i ciutadans i comerciants de Mil i Graït, en tres mesos n'han tingut prou per estar a fer la barretina. Jo el que no puc és desitjar-li obres a tots els veïns de Girona, perquè entenguin el que estem patint. No els hi puc desitjar, no els hi vull desitjar que tinguin obres. Jo el que entenc és que el que hauria ja ho hauria d'entendre seria l'Ajuntament. Fa tres anys que ens queixem, doncs sisplau, que no hagin de continuar fent-ho tres anys més. Moltes gràcies, senyor Carreras. Té la paraula. Jo el que sí voldria dir és, bueno, alguna pregunta que ha fet al·lusió directa a mi, jo visc al Sant Narcís i la veritat és que ara hi dormo, no hi faig gaire vida, però a les nits estic a Sant Narcís, que de fet a les nits és quan hi ha els problemes. Amb això del reglament del fòrum, bueno, jo m'he excusat abans de començar, el reglament del fòrum passat aquests 15 dies perquè la gent faci aportacions, jo em comprometo a convocar a totes les persones que hagin fet les aportacions i en la mesura de les possibilitats transaccionarem les aportacions i mirarem a veure si en el proper fòrum es pot portar ja una proposta de reglament que vagi bé a tothom, no?